Les alcaldesses de Vilanova del Camí i Òdena i l'alcalde de Santa Margarida de Montbui han estat presents aquest dimarts a la compareixença que es fa cada dia a l'Ajuntament d'Igualada per actualitzar la situació del confinament dels municipis de la Conca d'Òdena, acompanyats de l'alcalde d'Igualada. Noemí Trucharte, Maria Sallavera i Jesús Miguel Juárez havien participat darrerament de forma telemàtica en aquesta compareixença. Amb la seva presència han volgut mostrar la unitat i el treball conjunt que es fa alhora des dels quatre municipis. Estem treballant plegats des del primer dia. Aquest treball permetrà que els nostres ciutadans i ciutadanes dels quatre municipis confinats i dels tres municipis restants tinguin les mateixes oportunitats i les mateixes garanties. Com bé saben tots, en municipis com, per exemple, Òdena i Vilanova ens separa un carrer. Un carrer està dividit en municipi d'Òdena i municipi de Vilanova. Amb Igualada ens passa exactament igual o amb el municipi de Santa Margarita de Montbui. Per tant, aquest treball que estem fent plegats és perquè tots els ciutadans i ciutadanes de la nostra conca tinguin les mateixes oportunitats, que tots els veïns i veïnes puguin accedir a les mateixes rebaixes en taxes, amb les mateixes garanties que tots els altres, donat que som municipis amb una excepcionalitat dintre d'aquest confinament. Aquí no es tracta de fer política, es tracta d'anar tots a la mà, ho estem fent bé, i si em permeteu, i per no repetir el que ja estan dient els meus companys prèviament, sí que ens agradaria, com a mínim a mi, fer èmfasi en dos temes. Un és el que comentava l'alcalde d'Igualada del tema dels tests ràpids. Necessitem sí o sí que aquests tests arribin quan abans millor, i sobretot, sisplau, que avui, si és veritat que amb aquell Consell de Ministres el tema dels nostres ciutadans i ciutadanes que no han pogut treballar durant aquests 15 dies i tingui, s'aprovi aquesta baixa per laboral o baixa de salut amb caràcter retroactiu, per nosaltres seria fonamental insistir en el que també comentava l'alcalde d'Igualada i l'alcaldessa de Vilanova, que hem de ser prudents, no alarmar però sí alertar, de que segurament això encara anirà per uns dies i que hem de fer bondat i que entre tots i totes ho aconseguirem. Com han indicat els companys, portem 20 dies compareixent. És cert que fins ara doncs, era l'alcalde d'Igualada qui ha fet totes les compareixences, però que treballem conjuntament els 7 ajuntaments plegats. A darrere també tenim els 3 ajuntaments fora del confinament. Som el municipi més petit de la Conca, però no ens sentim així, sinó al contrari. Som els tots 4 municipis confinats, treballem per igual i a la mateixa igualtat de condicions. Fer un agraïment per a poder tancar aquesta roda de premsa als ciutadans, perquè sabem que l'exercici que els estem demanant és dur, però que l'estan complint fermament, i posar-nos a disposició de qualsevol per qualsevol tema que puguem ajudar. Els 4 alcaldes han explicat també que un cop passi aquest estat d'alarma és previst facilitar que les famílies puguin acomiadar els seus éssers estimats després que no s'hagi pogut fer de manera tradicional per culpa del confinament.